L'estrès és l'enemic número 1 de moltes funcions fisiològiques i també del nostre cervell. L'estrès crònic, i ho vull puntualitzar, l'estrès crònic, no el puntual. L'estrès puntual no és cap problema, de fet és important per sobreviure, ens activa davant d'una amenaça per si hem de prendre una solució. L'estrès puntual, quan el notem, és que ja està començant a marxar, cap problema. No hem d'estalviar estressos puntuals als nostres estudiants o als nostres fills, no els hi hem de provocar expressament, però no els hi hem d'estalviar perquè han d'aprendre a gestionar-los. El problema és quan l'estrès es cronifica. A nivell cerebral, l'estrès crònic dificulta, fa baixar l'eficiència i fins i tot pot arribar a bloquejar processos cognitius tan importants com la capacitat de reflexionar, de planificar, de decidir basant-nos en els raonaments que hàgim fet. No de decidir impulsivament, això ho podem fer sempre, de decidir basant-nos en els raonaments que hàgim fet i de conèixer i gestionar el nostre estat emocional. És a dir, de prendre nosaltres el control dels nostres propis processos cognitius. Per què l'estrès provoca això? Per un motiu molt simple. Ara, ens agrada dir que tenim un cervell molt gros. Perdoneu-me, és petitó. El cervell humà és entre el 2 i el 3% de la massa total del nostre cos. No és gran cosa. Si algun òrgan ens ha de caracteritzar com a humans per la seva mida, seria el fetge, que és del més gros. El cervell és molt petit, però consumeix el 30% de l'energia metabòlica del nostre cos. Una desproporció brutal. I la part del cervell que més en consumeix és la que tenim aquí davant, l'escorça prefrontal, que és la que s'encarrega de reflexionar, de planificar, de decidir i de gestionar les emocions. Quan l'estrès és crònic, com que necessitem tenir tot el cos tens de forma crònica, el metabolisme ha de derivar energia d'on n'hi ha més, que és aquí, cap al cos. I com que no n'hi ha tanta, ni reflexionem tan bé, ni planifiquem tan bé, ni gestionem tan bé el nostre estat mental. El que hauríem d'evitar sempre és l'estrès crònic. Repeteixo, tornem al paleolític, es movien molt i ara ens passem la major part del dia asseguts. I això incrementa estrès. No es tracta d'anar tot el dia com baldufes, no hem de passar d'un extrem a l'altre, no és això. Al paleolític, quan tenien prou menjar, seien i es passaven 2 o 3 hores asseguts menjant-se'l. Jo vaig tenir la sort de viure una mica, de veure una mica com vivien en una tribu de buiximans a Botswana fa uns anys. Per sort vam fer només de recol·lectors, vull dir que no vam caçar res, per sort, i es passaven moltes estones asseguts també, però moltes estones en moviment també. Vol dir que hem de planificar moments de moviment. Són aquells moments en què canviem la configuració de l'aula, en què hem de fer alguna activitat, en què hem de buscar un material, en què no sé què. I estones, lògicament, asseguts també. És anar-ho combinant, però més moviment rebaixaria aquest estrès que socialment ha anat incrementant les últimes dècades. No és l'únic motiu, però és un motiu que suma. Es movien molt, però es movien molt a poc a poc. La tribu ha d'anar junta, però hem de deixar també que dins de cada grup, aula, escola, és igual, sempre n'hi ha uns quants que destaquen per un aspecte, o que destaquen per un altre, o que no destaquen en res, però que estan motivats per alguna cosa o estan motivats per una altra. Els hem de deixar també, els hem de facilitar, que facin aquestes, a dir-ne, escapades intel·lectuals per anar a fer alguna coseta ells sols, allò que els motiva més. Però no només perquè avancin ells amb allò, sinó perquè després ho comparteixin amb la resta del seu grup. Perquè això és el que acaba donant màxima sensació d'estabilitat, de vincle, en aquest grup. Et sents valorat perquè has fet alguna cosa diferent dels altres. A tots ens agrada sentir-nos únics. Hem fet alguna cosa diferent dels altres, però ha repercutit en benefici dels altres i el dels altres també m'ha afavorit a mi. Fer connexions noves. Però hi ha un segon factor, i és el factor emocional. En quin estat emocional s'han viscut aquestes experiències
amb quin estat emocional s'han adquirit aquests aprenentatges, perquè al final això és el que acaba marcant més diferències. Parlem un momentet de les emocions. Les emocions són patrons de conducta, patrons de reacció, que es posen en marxa de manera automàtica, preconscient, davant una situació o un pensament que requereixi una resposta ràpida. Quan hi ha una urgència, els pensaments, les respostes reflexives són una mica més lentes i potser sovint no arribaríem a temps. Les emocions sorgeixen de l'amígdala, un sistema molt automatitzat que consumeix molt poca energia. La reflexió sorgeix de l'escorça prefrontal que consumeix molta energia. Triga més a posar-se en marxa. I aquestes dècimes de segon o segons de diferència poden marcar la diferència quan hi ha una urgència. La funció de les emocions és donar respostes ràpides. Clar, emocions en tenim moltes, hi ha classificacions amb més de 500 emocions diferents, però hi ha unes quantes que són bàsiques i transversals i el reste sorgeixen de combinar aquestes emocions en percentatges diferents i en contextos també diferents. Totes les emocions són tan importants que qualsevol aprenentatge que tingui emocions associades, el cervell l'interpreta com si té emocions. És que això ho he de desar bé per si un cas. No és que no es pugui aprendre sense emocions, sí que es pot, però els estats emocionals fan guanyar eficiència en tot allò que estem aprenent. D'aquí la importància de tenir-los presents, de cultivar-los. En qualsevol procés educatiu, per mi, els 3 punts principals són, primer, recolzar els fills, recolzar els estudiants, sobretot recolzament emocional, però un recolzament que no sigui sobreprotector, i aquí poso molt èmfasi. La sobreprotecció és tan dolenta com la sensació de que tenen el marge de que t'ignoren. Estímul, perquè es mantinguin actius, ganes de fer coses, però no sobreestimulats. La sobreestimulació també afavoreix l'estrès que es pot cronificar. I l'exemple. Hem de fer nosaltres el que vulguem que ells facin. Què vol dir inclusió? Tots ho sabeu, suposo, no? Però és vetllar per les oportunitats d'aprenentatge de totes les persones independentment de les seves capacitats, de la condició social o cultural, la religió, la diversitat sexual o la identitat de gènere. I us marco en les capacitats, perquè tot sovint és allà on veiem el problema de les persones amb trastorns del neurodesenvolupament. Aquesta educació en la diversitat partiria de 3 premisses. La primera seria la mateixa estructura, tant en cervells neurotípics com en cervells neurodiversos, és la que es fa servir per fer aquella mateixa funció. És a dir, tenen un cervell que funciona diferent, els fa percebre la realitat de manera diferent, però a nivell estructural és igual, és completament igual. Allà on canvia és com estan connectades totes aquestes regions en aquest cervell. Entesos? Per tant, tenen escorça cerebral, que és la part racional del cervell, tenen sistema límbic, que és la part emocional del cervell, i tenen estructures subcorticals. Això ho tenen tots, neurotípics i neurodiversos. La segona premissa, diagnosticar ha de ser per conèixer, no ha de ser per catalogar, no ha de ser per separar, ha de ser per conèixer, per saber en què ens estem enfrontant. Donar un nom i donar un sentit de pertinença a aquella persona. És a dir, això et passa perquè tens això. I mira, a aquell altre també li passa això. I et dona aquest sentiment de pertinença, de que som una mateixa espècie, que uns tindrem una cosa, uns altres. I que n'hi ha que necessitem ajut perquè les condicions en què estem no ens serveixen com per adaptar-nos per nosaltres mateixos. Sí? Per poder, és aquesta part, diagnosticar per poder donar ajut, per poder rebre aquests ajuts, i també per poder-ne parlar. Si jo faig veure que no hi és, el que faig és empitjorar el problema. El que faig és el fracàs escolar, l'abandonament, etc. Diagnostiquem massa. Vull fer èmfasi en una cosa.
A vegades quan em diuen, no, és que es diagnostica massa, dic, com a éssers humans, com a homo sapiens, tendim a etiquetar. I l'ús d'etiquetes tot sovint pot ser molt més maligne que un diagnòstic. De fet, no molt sovint. Sempre una etiqueta és molt més maligna que un diagnòstic. Ser el maleducat, ser el cregut, ser la friqui, ser l'autista utilitzat com un insult, ser la rara, ser el pesat de la classe. Això els pesa també. En canvi, això no ens sembla que els estigmatitzi. I això els estigmatitza moltíssim, moltíssim. Per tant, hem de diagnosticar per parlar-ne, perquè no ha de ser un tabú tenir un trastorn del neurodesenvolupament, no ha de fer vergonya. Toca qui toca, passa qui passa. Perquè l'estigma també ve pel desconeixement. Quan coneixem, deixem d'estigmatitzar tant.